Vos dono una visió històrica dels Reis i espero que vos agradi. La història dels Reis és mil·lenària, fantàstica i bella per tots els costats. L'Evangeli de Sant Mateu és l'únic que recull l'aventura d'un rei d'Orient que seguint una estrella es dirigint cap allà on havia anat el rei dels jueus, a qui adoraren i entregaren uns regals, or, encens i mirra. El relat bíblic, però, no especifica d'on eren, ni quants eren, ni tan sols el seu nom. Aquesta història també es relà a Occident i, segons sembla, les relíquies d'aquells reis passaren de la romana Constantinople fins a Milà. L'home, des de sempre, no s'ha guiat tan sols per les creences, sinó que també ha llegit i ha desxifrat el test de la natura, el test de la vida, del pensament i de l'art. En l'expansió de l'art romànic, les velles creences s'amararen de nou coneixement sobre la natura, en el paisatge i en l'existència d'animals i plantes i va en la mà de Déu. La història del rei d'Orient fou novament interpretada i al mateix temps que s'estenia el seu culte, anant de cap a Itàlia, França, Espanya, es feren els reis més familiars. I així, en el segle XII, es convertiren per sempre més en els populars Melcior, Gaspar i Baltasar. Designar representant de tots els reis de la terra coneguda i per conèixer la seva fesomia, gràcies a la pintura i a l'escultura, adquiriren un tret racials que els identificaven en cadascuna de les races llavors conegudes, la raça oriental, actualment asiàtica, l'occidental, europea i la negra. També identificaven els reis a les diferents edats de l'amo, hi havia el rei jove, el rei madur i el rei vell. El culte al rei de l'Orient sempre ha format part de les festes nadalenques, integrant-se dins la iconografia religiosa pròpia d'aquestes dates. Apareixen en els ballets, en els pessebres, en les obres teatrals, pintures, dibuixos. La primera vegada que els gabellins visualitzarien la magnificència del rei d'Orient seria mitjançant un ballet compost dins l'Iglesia parroquial. El Nadal de 1894, el vicari Artigues feu arranjar un pessebre dins l'Iglesia que costava 20 pessetes. La següent passa en la coneixença dels reis la donaren els frades ligorins, que a final del segle XIX representaven amb els nins del col·legi, aquí mateix, les obretes de teatre escolar conegudes com els Pastorets i les Albrícies, on recreaven dins el recinte conventual l'adoració dels pastors i dels nins, el nin va néixer a la cova de Belén. L'any 1904 es representà per primera vegada l'obra de teatre popular El rei Herodes a la plaça de l'Orient. Aquesta obra, com se vol, recull tots els actes representatius del cicle nadalenc, entre els quals hi ha l'adoració dels reis. D'aquesta manera, els reis d'Orient sortiren per primera vegada al carrer i es dirigiren a la cova com el canten cavalls. A Mallorca, la primera vegada que s'organitzà una cavalcada dels reis fou a Palma, un poc abans de l'any 1930. Entraren a ciutat per la carretera de Sóller. A Capdepera, segons Sebastià Ferrer Malater, l'inici de la cavalcada dels reis fou l'any 1930 i arribaren per la carretera d'Artà. L'organitzador fou el metge Joan Moll, que aleshores s'exercia de director teatral i també d'animador cultural. La cavalcada, la seva espectacularitat, era una representació teatral més. En aquella ocasió es repartiren uns 50 pecats. Abans de 1930 era gairebé inconcebible una festa per repartir regals als infants. Aleshores, els nins no gaudien d'infància. El pare de Llorentó, per exemple, nat l'any 1900, als 10-11 anys ja treballava a la maracera de Sa Mesquida. El meu pare, nat l'any 1907, als 9 anys ja feia de mariner. Són dos exemples del que passava la majoria de nins. Els pares els necessitaven i encara que portassin poca cosa, anaven mantinguts. L'educació era poc valorada, però entorn a l'any 1930 i sobretot en la proclamació de la Segona República
es prengué consciència que la prosperitat d'un poble passava per cuidar més i millor la infància i fomentar la cultura. La cavalcada dels Reis es convertí en un homenatge a la infància. Els Reis d'Orient eren portadors d'alegria, d'il·lusió i generosament feien regals. La festa engrescà tothom i fins i tot a aquelles famílies que no podien comprar joguines als fills se les enginyaven per fer-los creure que els Reis també passaven, encara que fos de nit, per casa seva i deixaven taronges, ametlles i caramels. Després del parèntesi de la Guerra Civil, a l'any 40, s'organitzà de nou la cavalcada dels Reis amb algunes novetats. Arribaren per la mà, desembarcant a la part vella del moll, perquè la nova encara estava sense acabar. I durant tot el temps que duraren les maniobres de desembarc, tocaren una campaneta que tenien penjada a una escala de coll i figues. Es repartiren un 30 pecats. Tot i ser una festa assumida per la població, algun any, com el de 1965, no hi hagué cavalcada dels Reis per manca d'organització. L'any següent, quatre valents tragueren la festa endavant, feren vestits nous de Reis, ventalls grossos estil egipci, quatre caparrots i 200 bossetes de caramels. Pagaren la festa amb el doblet de la rifa d'una cistella i els donatius que la gent entregava quan duien el pecat al centre parroquial. Aleshores ja repartien entre 600 i 750 pecats. El dia dels Reis al matí repartien a Cala Ratjada i al capvespre a Cala Pedra. En aquesta època la banda de música era una part important de la festa. Des de l'arribada al moll fins al moment de repartir la darrera jugada, la música formava part de la comitiva. A partir de l'any 1984, la banda únicament sortia en els actes del dissabte dels Reis. La ratjada havia tornat gran i ja necessitava tot el dia per a repartir les jugades. Com que la banda no podia ser als dos llocs al mateix temps, es va retirar i fou substituïda per un altaveu i música de casa. Actualment, l'organització de la Festa dels Reis és prou complexa, cosa que diu molt dels organitzadors. Per començar, ja necessitem 12 Reis. 3 a Cala Ratjada, 6 a Capdepera, 3 que fan Vila-roja i altres 3 a Vilanova, i 3 més que fan les urbanitzacions i cases aïllades. No hi ha cap llar que, si ho sol·licita, no sigui visitada pels pocs Reis. El nombre de pecats actualment oscil·la entre 1.000 i 1.200 a Capdepera i un 800 a Cala Ratjada. La raó d'aquest fet, un tant incomprensible, és que a Capdepera les famílies són més extenses i fan més cos, fent-se regals unes i altres. A Cala Ratjada hi ha més immigració, les famílies són més reduïdes i més disperses. A l'hora de repartir a Cala Ratjada basta un camió, per a Capdepera en necessiten dos, i en la furgoneta municipal fan els voltants i les cases aïllades. Els preparatius comencen a l'octubre, quan fan la primera trobada. A principis de novembre, de dilluns a dijous, i entorn a les 20 hores fins a les 23, comencen els preparatius de les carrosses i de la festa. Involucrar-se de pla en la comissió implica fer molta feina i actuar ordenadament i disciplinadament. Els actes festius també s'han multiplicat. Un dia abans de l'arribada dels Reis, els patges reials visiten les escoles, la residència de persones majors i guarderies per començar a fer ambient. Després fan una replegada de cartes al poliesportiu i uns tallers d'ornaments reials i d'escriure cartes. Els dies 3 i 4 de gener fan la recollida de pecats al poliesportiu i al gimnàs de l'escola de Salva. No descriuré els actes més festius i públics perquè tothom els coneix. De la feina que hi ha al darrere, vull exposar que el dissabte dels Reis, al vespre, es carreguen les jugades als camions, una tasca que acaba entre les 2 i les 3 de la matinada. A les poques hores, a les 5 i mitja del matí, ja es tornen a trobar al centre Cap Vermell per vestir-se, maquillar-se i preparar-se per començar a repartir. En aquests actes hi treballen tots els membres de la comissió, una seixantena. El cost de la festa està entre els 10 i 12.000 euros,
dels quals 800 es gasten en caramels. Les despeses es comparteixen entre l'Ajuntament i el donatiu que recull la comissió. La Festa dels Reis ja no forma part del cicle natalí. Té vida pròpia i uns objectius clars: fer feliços els nens amb la màgia dels Reis i la il·lusió de les jugades. I que això sigui per molts anys.